Bona tarda, sóc Jordi Rutllant i avui parlem de seguretat. I per parlar de seguretat ens hem desplaçat al lloc de Catalunya on més es parla de seguretat, on s'estudia la seguretat i on es forma els agents de policia que vetllaran per la nostra seguretat. Avui estem a l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, a l'Escola de Policia. Per aquest motiu tenim amb nosaltres el subinspector de la Policia de la Generalitat de Catalunya i sotscap de l'àrea d'instructors de l'Escola de Policia de Catalunya, el senyor Manel Giovanni. Bon dia, senyor Manel. Hola, Jordi, bon dia. Per començar, què és l'ICPC? L'Institut de Seguretat Pública de Catalunya està format per dues escoles fonamentalment, que és l'Escola de Policia de Catalunya i també l'Escola de Bombers i Protecció Civil, i a part també hi ha el grau de seguretat, que és un estudi universitari. Avui ens centrarem especialment en l'Escola de Policia de Catalunya, on d'aquí pocs dies començarà el curs de formació dels futurs Mossos d'Esquadra i policies locals. Quants aspirants hi ha en aquest curs? Estem al voltant de 1.400, entre Mossos d'Esquadra i policies locals de tot Catalunya. Quin promig? Que hi ha més Mossos, més policies locals? Parlaríem d'uns 740 Mossos d'Esquadra i això estaríem al voltant dels 660 policies locals, sí. I el motiu perquè aquest any el curs hagi començat una miqueta més tard del que és habitual? Ha estat a conseqüència de que l'oposició de Mossos d'Esquadra ha començat més tard i això ha provocat que el curs normalment comença el mes de setembre-octubre i aquest any ha començat el dilluns que ve, el 18 de novembre. Però tot això es fa de la mateixa formació que s'ha fet cada any, no? Encara que hagi començat una mica més tard? Aquest any el curs es retalla en unes 200 hores del que seria el curs habitual, perquè estaríem parlant que són 7 mesos i escaig, en lloc dels 9 mesos que dura normalment el curs. Sí. Referent a la formació que començaran els alumnes el proper dilluns, reben la mateixa formació tant Mossos com policies locals? Sí, això és una característica pròpia del que és el model de policia de Catalunya, diferent d'altres escoles d'aquí de la resta de l'Estat, i és que efectivament el que són la policia autonòmica, Mossos d'Esquadra, té la mateixa formació que la resta de policies locals, fan una formació idèntica, sí, tal qual, la mateixa, sí. Però vist que les policies locals estan centrades en un municipi i un Mosso d'Esquadra pot treballar a tot el territori de Catalunya, vostè no creu que tindria que haver-hi una diferència entre formació de Mosso i policia local? Per exemple, la formació que pot rebre un policia del nostre poble, de Sant Cebrià de Vallalta, estava sempre assentat a Sant Cebrià, però un Mosso pot tenir més mobilitat dins el territori. Això no és ben bé així, perquè hem de tenir en compte que hi ha mobilitat dintre les policies a Catalunya, tant a Mossos d'Esquadra com a policies locals. Llavors, el curs que habilita per ser policia és el curs de formació bàsica per policia. Llavors, imagini's el que m'està dient vostè, que tenim un aspirant de Sant Cebrià de Vallalta que fa la formació i d'aquí a 3 anys es passa a Mosso d'Esquadra. Evidentment que no li farem repetir el mateix curs perquè llavors seria malgastar tant els diners com el temps, està clar. Una altra qüestió del tema de Mossos, un dubte que jo tinc, ja m'ha quedat clar que tenen la mateixa formació. Un cop surt un mosso de l'acadèmia, per exemple, els que estan a la unitat de trànsit, reben una formació específica, igual que les Brimo, les Arro i tot això, ja reben una formació específica dintre del cos, no? Sí. Dins del cos no, és l'escola de policia també. Tingui en compte que l'escola de policia no només fa el curs de formació bàsica, és a dir, fa la resta de cursos de formació policial, cursos de promoció, cursos d'especialització i cursos d'habilitació. Tots aquests cursos es fan també des d'aquí. És a dir, que una persona que és policia de seguretat ciutadana i després vol ser policia de trànsit ha de fer el curs, primer ha de fer una oposició interna dins del cos de Mossos i després, un cop fa l'oposició, fa la formació a l'Institut de Seguretat Pública, també a l'Escola de Policia. Centrem-nos una altra vegada en el curs de policia, que si no ens desvaviem. Tota la formació dels aspirants es fa aquí en el centre o es fa fora del centre? Es fa tota la formació des d'aquí al centre, menys el que seria regulació de trànsit. Fan una formació de regulació urbana i interurbana. La regulació urbana surten des del centre, es desplacen fins a la ciutat de Barcelona i ho fan en un parell o 3 de vies de Barcelona, i la interurbana que ho fan en un parell de vies d'aquí del Vallès. Quants formadors hi haurà aquest any en el curs? Estem al voltant dels 600 formadors, sí. I un altre dubte, formador-instructor, quina diferència hi ha? L'instructor és formador, és tutor i és avaluador. Sí? Llavors, el formador normalment és formador i sovint avaluador, però no tutor.
podríem diferenciar-ho d'aquesta manera. És a dir, que un instructor té, diguéssim, té al seu càrrec una classe... Sí, aquí s'anomenen seccions. Una classe d'alumnes, que estarem aquest any sobre al voltant dels 30 alumnes, és el que s'anomena secció, i ell és el tutor d'aquest grup d'alumnes del bàsic. Sí, sí. Com es pot ser formador o instructor de l'escola de policia? El tràmit és una miqueta diferent. Formador seria qualsevol professor que ve aquí a l'institut i que depèn del que serien els criteris propis de selecció del que seria el responsable de la unitat formativa, que és com una espècie de coordinador de la unitat formativa. Sí? I per ser instructor has de fer també una oposició. Hi ha una oposició en el qual passarà una sèrie de proves, es fa una selecció i posteriorment fan un curs que han acabat fa poc. Els instructors que tenim que s'han incorporat aquest any doncs han acabat el curs aquesta setmana passada. Tots els professors venen del món policial o també venen del món civil? No, hem de tenir en compte que el curs bàsic de policia té 7 mòduls, dels quals alguns mòduls són, per exemple, policia i societat, doncs que hi ha unitats formatives doncs que no són pròpiament de l'àmbit de formació policial, sinó que són d'àmbit més social. Evidentment que aquí tenim formadors que són professors que venen molts de l'àmbit universitari i que venen a donar classes, o del món del dret, advocats que venen a fer l'assignatura de dret penal, unitat formativa de dret penal, que ho fan advocats. I el dia a dia de l'aspirant que començarà dilluns, com és? És dur? És un curs que és molt intens, que és molt exigent, perquè realment la nostra professió ho requereix, la nostra societat és exigent amb el que és la professió policial, com ho ha de ser, perquè és una de les 3 potes principals d'un estat social i democràtic. La policia, el que seria el que és la medicina i l'educació, la sanitat i educació. Llavors és exigent i per tant els alumnes mentre estan fent el curs tenen un aprenentatge intens, molt ampli, però al mateix temps dur, podríem definir-ho, alguns ho defineixen, evidentment anem amb el grau de subjectivitat de cada persona, però sí, per norma és un curs molt intens en el qual durant aquests mesos que estan treballant aquí, que estan estudiant, malauradament han de deixar una mica davant de les seves responsabilitats familiars, ho han de compensar com poden, és molt exigent, sí. Ens podria fer un petit resum de com seria el timing del dia d'un alumne? Sí. Ells comencen sobre 8:45, fan el que és la formació en el pati, perquè el que és el seguiment de l'assistència inicial es fa amb una formació en el pati de banderes, i a partir d'aquí comencen les franges horàries de 2 hores de classe, que finalitzen a les 18 hores, on tornen a formar per passar-los el que és l'assistència, i en aquestes hores de classe fan formació de tot tipus, formació més física, formació psicològica també, tenen classes amb psicòlegs que els donen també un reforç per conèixer-se millor a si mateixos, per tindre eines per poder resoldre situacions. A nivell policial també fan moltes assignatures pràctiques, tenen assignatures en les quals han de resoldre casos sobtats, en els quals ells van per binomi i han de intercalar tot el que és, assumir tota la que és la resta de coneixements i habilitats que han anat aprenent en totes les unitats formatives, ho han de portar a terme en el famós boulevard que tenim aquí, que és una ciutat subterrània on ells fan les pràctiques, on han de resoldre els casos policials amb tot el que són les competències clau que se'ls demana a la professió policial. Ens han de demostrar que tenen aquests coneixements, aquestes habilitats i sobretot, el més important, les actituds, és a dir, que veiem que tenen actitud de servei i de vocació al ciutadà. Vist tot això que ens està dient, que és un curs dur, que la gent té que la seva vida personal canvia, perquè esclar, és una exigència molt gran. Des de l'escola es fa com un acompanyament personal, psicològic, per evitar depressions o perquè algú tiri la tovallola, com se sol dir? Això, fonamentalment, aquesta funció és la que té el tutor, que és l'instructor. Però a part d'això també tenim un servei d'avaluació psicològica i acompanyament de selecció que també ajuden en aquest aspecte. És a dir, si l'instructor té entrevistes personals amb els alumnes on es preocupa per ells, els demana com estan fent com s'estan trobant durant el curs, també ho detecta a vegades l'alumne, pel que sigui, veu que l'instructor si veu que té una davallada, s'entrevista personalment amb ell i demana els motius, i a partir d'aquí normalment hi ha assistència i parlem amb ells, els intentem acompanyar de la millor manera possible. Diguéssim que es crea com una petita família durant aquests mesos, entre alumnes, instructors que estan a ICPC, no? Sí. Sobretot, l'instructor hem de tenir en compte també que té la part d'avaluador,
i evidentment que no podríem inicialment incloure en aquesta família perquè té un rol, m'entén, no? Un rol més... Sí que és veritat que en el propi grup d'alumnes sí que es queden uns vincles molt forts que a vegades s'acompanyen durant anys. Sí. Els aspirants que venen aquí només es dediquen a estudiar o hi ha alguns que també tenen que treballar les seves policies d'origen? A nivell de policies locals, depèn del municipi, de l'Ajuntament on venen, és tal com diu vostè, que a vegades treballen al cap de setmana, o algun dia del cap de setmana, o durant les festes de Nadal, les festes de Setmana Santa, sí. Senyor Manel, formar bons policies o formar policies persones? Les dues coses. O sigui, hem de, evidentment que el requisit actitudinal és important i el que comporta, podríem dir, ser bona persona requereix una sèrie de... Nosaltres, evidentment, hem d'avaluar els alumnes amb fets objectius. Llavors, el que per vostè es considera que és bona persona estaria dintre dels requisits actitudinals, de proximitat, de respecte, de tolerància, podríem incloure. Si és que algú pugui dir què és ser bona persona, doncs bé, tindre tolerància, respecte pels altres, acompanyament, empatia, totes aquestes actituds, aquests comportaments que estan dintre de les competències clau, que estan relacionades amb els valors policials, que també estan per escrit i que ens han de demostrar que els mostren i que els han entès i que es comportaran d'aquesta manera quan surtin al carrer, doncs tot això, evidentment que és un requisit fonamental, però no és l'únic. És a dir, ser bona persona i tindre aquestes actituds no està renyit amb què ha de tenir també aptituds, amb P, aptituds, i també que ens demostri que té coneixements. És a dir, un policia complet és el que té tots aquests requisits, que és bona persona, que sap resoldre els problemes, que quan un ciutadà li demani ajuda l'ajudarà, però a més sabrà de quina manera l'ha d'ajudar, perquè si soc bona persona però no sé com ajudar-lo, està clar que el ciutadà que és exigent dirà, escolti, miri, me'n vaig a un altre lloc, o me'n vaig a un altre cos policial, o me'n vaig a on sigui, perquè vostè no m'està resolent el problema. Els agents de policia se'ls ha format i sortiran d'aquí per fer complir la llei, respectar la llei i fer que els ciutadans també complim la llei. Es pot donar el cas que a vegades la formació vagi en contra de l'ètica professional de cada persona, que un agent pugui arribar a un conflicte en què no sàpiga si té que fer cas a la seva consciència o el que ella ha après a l'escola? Es pot arribar a donar. El que passa és que hem de tenir en compte que a nivell policial la nostra reglamentació és molt extensa. És a dir, els nostres referents legals, en cas de que es produís aquest dubte, el policia podria regir-se, o que s'ha de regir, no és que podria, és que s'ha de regir, pels principis dels codis d'ètica que hi ha, que n'hi ha diversos. A nivell europeu hi ha un codi ètic important i a nivell policial català del 2016 també hi ha el codi ètic de la policia, que aquest codi ètic de la policia evidentment està per tots els policies de Catalunya, Mossos i policies locals. És a dir, davant d'aquest dubte que pogués existir, evidentment que el policia hauria d'emmirallar-se en els principis bàsics del codi ètic de la policia i veure si realment és una cosa més personal o és una cosa que realment el sobrepassa i que és més professional. Sí. A un alumne se'l pot expulsar a meitat de curs? No se'l pot expulsar. És a dir, a l'alumne sí que es podria obrir un procediment de sanció i d'expedient disciplinari, però no hi ha un motiu en el qual a l'alumne se'l pugui expulsar. Sí que és veritat que a l'alumne, al ser avaluat, si tingués algun comportament inadequat, aquest comportament, com realment en el curs una de les unitats formatives selectives és el d'integrament i desenvolupament de les competències clau, sí? Evidentment que dintre d'aquestes competències clau, amb l'informe que fa l'instructor i el psicòleg, evidentment que no arribaria als mínims i per tant a l'hora d'arribar a final de curs seria declarat com a no apte si es produís uns fets que determinessin que aquesta persona no demostra que té el perfil per fer de policia. És a dir, no apte, es suspendria el curs? Es suspèn, clar. Tenim un percentatge que fluctua durant cada any d'alumnes que no són aptes, clar. I pot tornar a repetir el curs? Sí, clar, mitjançant oposició de nou, sí? És a dir, a tornar a opositar o pel bé pel cos policial de referència que venia o bé per qualsevol altre cos policial, tornar a opositar i llavors tornar a fer el curs. És a dir, una persona no apta tindria que tornar una altra vegada al principi a fer... És el que s'ha de fer, vull dir que no estem parlant d'un supòsit, sinó que això és real. Any rere any tenim també un número d'alumnes que han suspès el curs i el tornen a fer per una altra policia o per la seva pròpia policia local o autonòmica si que aprova les oposicions, clar. Personalment crec que totes les professions tenen que tenir una mica de vocació. Jo sempre dic que
els metges, els policies, els bombers, la gent que es dedica a cuidar els altres, entre cometes, té que tenir aquesta vocació de servei. Això es nota aquí o molts dels aspirants que hi ha venen per tenir una feina segura perquè seran funcionaris de carrera o bé del cos de Mossos d'Esquadra o de les policies locals de referència? Això es veu, a la seva experiència d'anys, es veu que hi ha gent que ve amb la vocació de servei? Això durant el curs l'instructor, que és el formador, l'avaluador, tutor, coneix els seus alumnes, i sí que podríem determinar, evidentment, que això un alumne directament, obertament no ens ho dirà. Dirà que ell dirà de la professió i que pot ser policia. És durant el curs que es va observant realment qui té un perfil més adequat a nivell del que és la professió policial. Però sí que és cert que els alumnes, quan arriben aquí, també la professió policial no la coneixen molts. Sí que hi ha alguns que han treballat de policia i saben el que és, però molts no ho saben. Llavors, a on vull anar a parar? Doncs que, tot i que hi hagi un gruix determinat, que seria impossible de dir, d'alumnes que inicialment potser no tenen aquesta vocació policial o vocació de professió, sí que és veritat que en el transcurs del curs, mentre ells van veient tot el que se'ls demana, tot el que se'ls està exigint, però al mateix temps també la recompensa que pot ser el servei a la ciutadania, fa que considero que a final de curs hi hagi un elevat número d'alumnes que realment surtin aquí estimant la professió i que a més això durant el temps ho vagin encara interioritzant més. I ja per acabar, quin consell donaria vostè als aspirants que d'aquí 5 dies estaran formant al pati de banderes? El consell que els donaria és que tenen per davant una marató de moltes hores per davant, de 7 mesos, una marató intensa, evidentment amb moments durs, amb moments no tan durs, amb alegries, amb llàstimes en alguns moments, per ell o per la resta de companys, però que la recompensa final ho val amb escreix. I el dia en què nosaltres, com a instructors, veiem que llencen la gorra i se'n van aquí amb una satisfacció enorme, acompanyat dels seus familiars, això no només per ells, nosaltres també passem el nostre tràngol, som persones i evidentment que a nosaltres també ens afecta quan veiem que hi ha una persona que no és apta, però en aquells moments la recompensa és total, val la pena, i tant i tant. Doncs moltíssimes gràcies, volem agrair des de Ràdio Sant Cebrià que 5 dies de l'inici del curs ens hagi rebut, sabem que està ara en aquests dies en l'acollida dels nous aspirants. I novament moltíssimes gràcies a l'Institut de Seguretat Pública i a Manel Giovanni. I ara dintre de les possibilitats que hi hagin per temes de seguretat farem unes petites gravacions de l'exterior. Moltes gràcies a tots i seguim parlant de seguretat. Bona tarda.